Hola, em dic Aurora Gasull i estem aquí a Barcelona, al lloc on treballo. Jo els primers anys de la joventut em vaig dedicar a la música, concretament amb el violoncel, i després per raons de salut, diríem, perquè vaig perdre audició, vaig fer un gir, un canvi total quan ja era adulta. Em va anar molt bé una exposició que vaig veure a Madrid, al Museu Thyssen, que es deia Analogías musicales, i era una exposició que justament parlava del naixement de la pintura abstracta i com la gran majoria d'aquests pintors abstractes de començaments de segles, com van agafar a la música com a inspirador. La música està en el naixement de la pintura abstracta. Llavors jo, sense cap més intenció que estar a prop de la música, vaig pensar, mira, igual que un pintor s'agafa la figura humana com a tema o s'agafa el paisatge com a tema, jo m'agafaré a la música com a tema. La primera pel·lícula que vaig fer va ser justament després d'aquesta exposició que us comentava. Llavors vaig escollir un quadre de Skolnick perquè d'una manera discreta convidava al moviment. I justament llavors estava escoltant una sinfonia d'un compositor també ucranià. És una sinfonia llarguíssima, de 45 minuts. Finalment vaig decidir agafar el primer minut. Llavors, aquesta va ser la primera peça. A partir d'aquí, jo triava músiques sempre per alguna raó. Com que volia avançar en el terreny visual, vaig pensar que em convenia una banda d'àudio que fos tímbricament molt rica i molt clara per poder jo treballar amb les formes. Els dies que estava buscant aquesta banda sonora vaig trucar al CCCB, que en aquell moment tenien com a música d'espera una peça, un ambient sonor del Xavier Maristany. Van deixar en espera prou estona com perquè jo em donés compte que allò era el que jo necessitava. Aquesta pujada ve que hi ha un pedal amb la música que em va donar la sensació com que era un esforç constant. Després hi havia uns sons molt concrets i tallats, això una mica antipàtic. Després hi havia com un suggeria partícules. I així anar seguint, no? La següent peça jo volia també un visual en el qual l'animació estigués feta no d'una manera exactament pautada a base de keyframes, sinó en la que una aleatorietat dissenyada prèviament tingués un aire. Llavors vaig escollir un moviment de les sonades de la calor del foc perquè justament treballa amb aquest concepte. Tots els instruments, que són 8, van fent una nota a cada semicorxea. Pa, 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 pa. Les notes són aleatòries. Llavors jo vaig pensar representar cada instrument amb un rectangle de color diferent. Veiem que hi ha com un centre i totes les altres peces el que fan és desplaçar-se aleatòriament i estar formant proporcions sempre diferents. De fet, podria estar tota la vida sense repetir-se. La música sembla que es mou per la física, que té l'energia del foc. Aquí vaig fer servir un altre tipus d'animació, que és una animació física, en el que aquests cubs reben uns canvis en els seus paràmetres de pes, de vent. Tots els paràmetres del 3D que en teoria estan pensats per recrear la realitat, per fer una cosa figurativa. De fet, si tu vas explorant i vas invertint aquests paràmetres, subvertint aquests paràmetres, vas entrant en un món nou. Per exemple, tu pots dir que les ombres
siguin blanques. Aquests cubs que s'estan movent aquí, de fet, estan dintre d'una caixa que té aquesta forma, o sigui, és una perspectiva impossible, però pots anar jugant amb aquests factors per augmentar i exagerar sensacions. Després ve una altra part, que és molt interessant a la partitura, perquè aquí veieu, en fosc és on hi ha sonoritat i en blau és on hi ha silenci. Llavors, el que fa Mestre Esquadreny aquí és fer entrar el silenci d'una manera aleatòria. Llavors això per mi va ser la manera d'arribar en el silenci. Doncs la velocitat del gir, el color de cada cub, el lloc on apareix, tot això és aleatori en el meu cas. És una cosa òbvia, però per animar algú necessites tenir alguna cosa. Tu pots tenir unes curves d'animació bestials, però si no les apliques a res no es veuen. Llavors l'animació és invisible, no? La següent peça es diu Ansurir. El punt de partida d'aquesta peça va ser voler treballar amb la música de Messiaen. Ansurir és una peça que li van encarregar a ell com homenatge del 200 centenari de la mort de Mozart. Messiaen, igual que Mozart, eren molt religiosos. No sabia com començar, perquè clar, les expectatives són tan grans. Al final les vaig poder arrencar, perquè aquí la melodia fa 2 tritons i vaig pensar, doncs ja està, començo amb un triangle, del triangle a vegades s'ha representat com a Déu, no? Llavors aquesta peça comença amb un tempo superlent, és la seva manera d'expressar l'eternitat. A partir d'aquí sí que es va creixent i aquest pas, que hi ha un silenci entre aquesta secció i aquesta, correspon a aquest blanc. I aquí és quan entren els ocells. Després ve un moment que és com bastant dramàtic, en el qual visualment he retirat el color. I a partir d'aquí, doncs sempre hi ha com un que parla i l'altre que contesta, no? Aquí ja es passa amb una secció que és més abstracta, perquè el diàleg de la melodia és més abstracte també. Aquí ell avança cap a la secció del final i quan jo entro en aquest microcosmos o macrocosmos, que és el mateix, és l'únic lloc de les peces que jo moc la càmera. Perquè vull donar una sensació subjectiva de que som nosaltres que estem aquí dintre i els colors sí que venen de l'harmonia. Ara vull passar a una peça que cronològicament és posterior i que em va fer sortir del 3D Maya i em va fer sortir amb aquest sistema, amb aquest nou software que vaig començar a estudiar, que es diu Touch Designer i que permet una espontaneïtat i una relació amb l'àudio molt diferent. Aquest sistema de capes em permet gravar en directe. Després, una vegada ja ho tinc gravat, puc gravar el color. Clar, això permet equivocar-te, permet coses que són inexactes, perquè el 3D tot és exacte, trobar una cosa que no la podràs repetir mai més, perquè mai sabràs com l'has fet. I amb aquest sistema és com vaig fer aquesta peça de les cartes. Vaig acabar escollint unes gravacions d'Eloïsa Mateu, d'uns ocells dels boscos de per aquí de Catalunya, i em vaig imaginar que aquests ocells ens parlaven del seu bosc. És reactiu i l'àudio dona una senyal tan sensible i tan rica que no es torna a repetir. D'alguna manera, el fet de treballar amb aquest aparell pot fer que tu t'acostis a la pintura. És diferent de quan vas al cine i mires una pel·lícula. Doncs vaig descobrir maneres noves de fer textures, d'estètiques que jo no havia imaginat mai. Aquí tinc una peça que és amb música de Cristina Vilallonga. També la vaig fer amb aquest sistema. I aquí vaig tornar
com si estàs escrivint, no? Que segueixes una línia i baixes a sota. Primer vaig gravar el traç, després els colors. Cada pista té una sèrie de paràmetres que jo puc gravar. La quantitat de partícules, la mida d'aquestes partícules, el traç, camps de força que afecten a les partícules. Puc gravar la direcció, la transparència. Jo ara m'he dedicat molt temps a explorar aquestes partícules del touch designer. Esclar, està pensat per fer en temps real, no està pensat per fer animació amb keyframe, però jo la necessito perquè ja comença a semblar-se bastant amb un estudi de gravació de música, perquè ho has d'assajar unes quantes vegades i després vas fent. Per això mai queda igual, i això és lo bonic, això és diguem, el que penso que buscava.